Totes que estem aquí estem perquè creiem que podem revolucionar el mercat de les reserves hoteleres i si a mi em preguntessin diria que estic convençut que en 5 anys les reserves de tots els hotels es poden arribar a fer pagant per les hores que realment necessites. Tota aquella gent que ara a priori feia estades hoteleres molt curtes i per tant havia d'adaptar-se a una metodologia de reserva d'un dia sencer, va molt enfocat a tota aquella persona que viatja i que té horaris una mica raros, amb esperes, escales, inclús situacions no tan agradables com esperes a prop d'hospitals i que potser tens unes hores d'espera que vols estar tranquil·la, estar a prop de l'hospital descansant. I per tant jo diria que és un benefici general, perquè el que fem és flexibilitzar el sector hoteler i no haver de basar les decisions de compra en criteris purament econòmics i de pricing a lo més barat, sinó el que més s'adequa al consumidor final. I el que fem és agafar l'habitació i dividir-la en 24 hores. I sota aquestes 24 hores les paquetitzem per adaptar-les al que necessita el consumidor final. Amb el que acabem donant una solució tant a l'usuari que necessitava únicament unes hores d'hotel i poder escollir l'hora d'entrada i sortida, i a l'hotel que comença a poder vendre l'habitació més d'una vegada al mateix dia. El nostre model de negoci és un model comissionista. Nosaltres cobrem una comissió de cada operació que gestionem amb la nostra plataforma. La podem fer tant en canals B2C, on el client paga a l'hotel i nosaltres comissionem d'aquest pagament, o inclús el podem arribar a fer a canals B2B, on grans players i agents del sector arriben a realitzar l'operació amb la nostra informació i, per tant, nosaltres compartim aquella comissió o fins i tot som els que cobrem d'aquella operació. Al final, el nostre model es basa en un percentatge de comissió per cada operació que fem. La clau de l'èxit de ByHours és que acaba donant una solució que beneficia tant a l'hoteler com al client final. Una de les claus que hem detectat és que el client entén molt bé el nostre producte, perquè en altres sectors està aplicat i és pagament per ús i adaptar el producte a les necessitats d'un client. I per l'altre cantó, l'hoteler ha vist que aquesta manera de distribuir les habitacions és complementària al que està fent ara i totalment accessible a un mercat nou que fins ara no hi podia accedir. I per tant és un win-win per les dues parts. Fins i tot la facturació de l'hotel acaba sent més alta i els ingressos acaben sent més alts, amb el que acabem beneficiant a les dues parts. El que fem és captar clients a través de diferents canals online, des d'afiliats, tràfic directe, tràfic de pagament, accions de màrqueting molt concretes, on i off. En aquest cas, nosaltres som molt, molt actius a la part offline, perquè la situació del nostre mercat, que és un mercat molt poc explotat quan entrem en reserves hoteleres en paquets d'hores, tenim un esforç extra que és educar tant a l'hoteler i donar-li a conèixer que hi ha una nova metodologia de venda, com a l'usuari per donar-li a conèixer que ara les teves reserves les pots fer d'una altra manera. I per tant, doncs, a la part offline, que a priori és molt més cara, a nosaltres acaba tenint un ROI molt interessant perquè és molt més massiu i per tant el nostre objectiu número 1 és donar a conèixer el producte. A vegades pensem i creiem sincerament que competència ens aniria molt bé en aquest primer minut, perquè hi ha un mercat molt gran i hi ha espai per molts més players, no serem els únics tota la vida, i per tant entenem que com abans entrin millor, perquè ens ajudaran a dinamitzar el mercat i ens minimitzaran els costos de captació d'usuaris. Però avui per avui competència podria ser qualsevol reserva d'última hora, podria ser la nostra competència. Com escollim aquest equip? Jo crec que al principi l'escollim a base de poder convèncer del projecte que podem arribar a ser i per tant hi ha una part de connexió emocional total i de convenciment en un projecte que no està existint en la mesura que pot arribar a ser-ho.
a la part final del projecte estem captant a la gent que creiem que és essencial pel nostre projecte, és a dir, que ara estem en un moment on som nosaltres els que podem anar al mercat, decidir qui volem i sobretot buscar gent que ens pugui donar moltíssima capacitat de creixement de manera autònoma, és a dir, gent que sàpiga a què ve, a què entra i que nosaltres puguem anar darrere empenyant i que puguin liderar cadascú les seves àrees. En el mercat estatal, consolidar. Les nostres ventes van creixent i per això estem dedicant aquest any, dediquem una campanya de televisió molt potent precisament a consolidar aquest model i a fer un creixement molt alt d'usuaris. Això ens permetrà situar-nos ja no com a líders que ho podem ser ara, sinó com a líders en un número de transaccions molt important en el mercat nacional. A partir d'aquí, la nostra fita més important és internacionalització. Estem en aquest 2014, ens hem marcat l'objectiu d'obrir les 6 capitals europees molt importants que ens permetin demostrar que aquest model no és un model només d'aquí, sinó que hi ha una necessitat i un problema a solventar qualsevol de les grans ciutats que hi ha a Europa, per d'aquí fer un pas a Estats Units i un pas molt més global. Tenim per una part nous mercats, per l'altre cantó, nous productes. Hem llançat aquest any el Meeting by Hours, que són les sales de reunions a tots els hotels en paquets d'hores, i això el que ens permet és optimitzar encara més l'estoc que tenim de l'hotel i entrar a crear una mena de marketplace de serveis per hores. I en aquest 2014 esperem que a finals del 2014 introduir una nova variable que és el cotxe per hores. Al final nosaltres tenim a curt plaç una visió de buy hours i a mig plaç creiem que buy hours ha de ser una forma de comprar i ha de ser la teva vida per hores.